100 petits documentals dins l'Espai Català Transfronterer i de nom genèric Fem País TV va ser el quart projecte cultural, volia l'any 2008. Destacar l'excel·lència dels països catalans va ser la intenció. Des de Perpinyà fins a Santa Cristina d'Aro es va aconseguir, però m'han faltat masses pobles entre mig. No van ser suficients els ajuntaments i consells comarcals que van donar suport al projecte i Fem País TV va haver d'acabar el 2013. Vull destacar les persones que es van sacrificar i ajudar alhora a la realització del projecte, especialment a Marian Iglesias, com a segon càmera a Santi Zurita i per les informacions al web a Maria Lluïsa Païssa i a Marc Serra. Un treballat documental sobre Colom em va servir de cloenda, en aquest cas amb la productora Tra Infografia i l'historiador Jaume Aymar. Colom i Calonge va ser presentat amb gran èxit de públic al Castell de Calonge. Colom i Calonge va ser un dels tres documentals seleccionats al FICAT de Roda de Berà. I el Festival de Cinema de Girona va ser guanyador el 2013.